I tercera nit consecutiva de protestes racials a Minneapolis per la mort del ciutadà afroamericà George Floyd a mans de la policia. Les mobilitzacions han tornat a derivar en disturbis i saquejos. El batlle de la ciutat ha declarat l'emergència local i ha ordenat el desplegament de la Guàrdia Nacional. En la tercera nit de protestes per la mort de George Floyd, els manifestants han incendiat la comissaria de la policia a la qual pertanyien els quatre agents que van detenir el ciutadà afroamericà. El batlle de la ciutat, Jacob Frey, ha declarat l'emergència local. There is a lot of pain and anger right now in our city. I understand that. Our entire city recognizes that. What we have seen over the past several hours and the past couple of nights in terms of looting is unacceptable. Frey ha demanat ajuda al govern de Minnesota i l'autorització perquè la Guàrdia Nacional es pugui desplegar per restablir-hi la calma. 500 soldats es distribuiran entre Minneapolis i Sant Pol, la capital de l'estat, on també s'han produït incidents. El president Donald Trump ha lamentat els disturbis i ha acusat el batlle de manca de lideratge. Les protestes s'han estès a altres ciutats dels Estats Units. A Nova York, al manco 5 persones han estat detingudes en una manifestació pels carrers de Manhattan. I a Denver, un automòbil ha atropellat un manifestant que protestava contra la brutalitat policial. A Louisville, els manifestants també han protestat per la mort d'una dona negra a trets de la policia local el passat mes de març.